Pati, imagina't que tots aquí mig comencen a tancar-se a dos per la xapa, pobre criatura, Pati. A on anirem? Poseu-vos a dir els ponis. Vamos a los tambores. ¿Me pueden indicar más dintre a tot, on es grava? Joder. I a sobre, m'ho veig, amb aquest disc com era la bandera, i jo l'aguanto amb els peus. Bueno, jo em porto a ser a l'home, saps? Com fico el peu aquí davant? No puedo. No, però si ho passes te'n van davant la Sant Antoni aquest. Això.
Bon dia. Policia muntada i tot. Sí. Això sembla el Canadà, ja. Fa 4 anys ja que sortim, Tremendo, Els vaig enganyar Sí, no? i estan enganyats des d'aleshores. Amb bicicleta, amb cavall. Només sortim avui, Avui, està bé. Però bé, fa goig perquè a més participes de la festa. La policia sempre estem posant tanques, iconos i cinta, doncs algun dia també... També alluïna, no? Clar, participar una mica de la festa. A la gent li agrada, també. Clar. M'agradareu que faig més, no? ¿Nos bajamos? ¿Nos bajamos? Ay, hola. Hola.